Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La festa de disfresses. Avui la Pepa i en Jordi fan una festa de disfresses a casa i han convidat tots els seus amics. La Pepa va disfressada de princesa. I en Jordi va disfressat de dinosaure. Oh, dinosaure! Ara arriben els amics de la Pepa, la Carina, la Susanna, en Miguel, la Rebeca i en Pere. La Susanna porta la seva disfressa d'infermera. Bon dia, Susanna. Bon dia i bona hora. Quina sort que ha arribat la infermera. Vens de l'hospital, ara? És que no sóc una infermera de veritat, només ho faig veure. Molt bé, doncs. Mare meva! I tu qui ets? Jo sóc un pirata. Tothom a l'abordatge. Jo sóc una bruixa i et puc convertir en una granota. Nee. Jo sóc un pallasso. Quina gràcia! I tu de què vas disfressada? Jo de pastanaga. Fas molta patxoca. Apa, entreu. A dins hi ha una princesa i un dinosaure que us esperen. Benvinguts a la festa. Hola, Pepa. Nee. Hola, Susanna. Sóc la princesa Pepa. M'has de fer una reverència quan parles amb mi. Ai, perdó, Altesa. Jo sóc una infermera. Has d'obrir la boca i has de dir... Nee. Jo sóc un pallasso. Fes una pallassada. Tu? I tu per què vas disfressada de pastanaga? Perquè m'agraden molt. Dinosaure! Oh, quina por que fa aquest dinosaure. La Pepa es mira al mirall. Mirall, mirallet de la paret. Qui és la més vella d'aquest indret? Tu ets la més vella, Pepa. Hola, Pepa. Hola, jo sóc una princesa, què et sembla? Jo sóc una bruixa. I mira, tinc una vareta màgica. Jo en tinc una altra perquè també sóc fada. Jo puc convertir en una granota. A veure si t'hi convertiré jo en una granota. Dinosaure! Ara, pla, en Jordi s'ha vist al mirall i s'ha espantat. Au, Jordi, no ploris. Mira, ets tu, aquest que hi ha al mirall. Molt bé, ara ha arribat l'hora de decidir a veure quina és la millor disfressa. Qui vol fer de jutge? Jo! Com que és la festa de la Pepa, deixarem que em faci ella. Jo faig de jutge. I què ha de fer el que fa de jutge? El jutge decideix quina és la millor disfressa. Que bé! Ara la Pepa triarà qui porta la millor disfressa. Susanna, me l'ensenyes bé, la teva, sisplau? Sóc una infermera, jo. Em dedico a curar malalts. Molt bé, infermera, gràcies. Ara tu, Daniel. Jo sóc un pirata. Tothom a l'abordatge. Ara tu, Carina. Jo sóc una bruixa i et puc convertir en una granota. Doncs jo sóc una fada princesa i també et puc convertir en una granota. Vinga, ja n'hi ha prou. No ho volia fer. Qui toca ara? Jo sóc un pallasso. Fas molt de riure. I tu, Rebeca? Jo sóc una pastanaga. Que bufona. I en Jordi, el meu germanet, és un dinosaure que fa molta por. Totes les disfresses m'han agradat molt. I ara has de dir qui és el guanyador. És veritat. I el guanyador és... jo! No et pots triar tu mateixa. Tu fas de jutge. Ah, no? I per què? Per què has de triar algú altre? Molt bé. La pastanaga, doncs. Visca! Moltes gràcies. A la Pepa li agraden molt les festes de disfresses. A tots els agraden molt les festes de disfresses. Sóc la Pepa. Sóc